Hola, nois i noies, jo sóc el Guillem i en aquest vídeo d'avui us vinc a presentar el llibre I a tu què et passa, Lia? L'autora d'aquest llibre és Maria Enrich i l'editorial és La Formiga. Mireu el llibre. No coneixia res de l'autora. He investigat una mica i va néixer a Igualada el 1957. L'editorial sí que la coneixia, ja que m'he llegit molts llibres d'ella. El resum és que hi ha una nena que viu a una ciutat, a un carreró molt estret, a la tercera casa d'ell. I té una amiga a l'escola que es diu Mireia i li cau molt bé, però és molt tranquil·la i això, però un dia es transforma. Llavors la Lia pensa de... Llavors, quan fa això, no explicaré res més. Només explicaré una cosa que a la Lia li fa. El pitjor del món que li facin és que no li contestin una pregunta. Sí, senyors, una pregunta. Ara us diré un parell de coses que m'han agradat i d'altres que no. Però abans d'això, jo tinc un germà gran, com sabeu, espero. I la veritat és que m'he identificat una mica amb la Lia, ja que sí que passen de tot. M'ha agradat una cosa que és molt curt. L'altra, que té poca lletra, com podeu veure aquí, això, mireu, i té molts dibuixos, quasi tots d'una pàgina sencera. La veritat és que no m'ha costat gens entendre'l, perquè hi ha llibres que sí. A veure, el vocabulari no és ni molt ric ni molt pobre. Jo crec que està bé per la nostra edat i a mi m'ha agradat el vocabulari que té. Fins i tot he après noves paraules, però bueno. La nota que jo li donaria a aquest llibre sobre 10 seria un 7,5. Aquest llibre, 7,5 sobre 10, ja que no és el pitjor llibre que m'he llegit ni el millor. Però jo opino que sobre la meva vivència en aquest llibre, és la meva nota que jo li donaria i estaria segur. Tinc una companya que també s'ha de llegir, que es diu Sohaila, i la seva recomanació és: recomano aquest llibre, espectacular, perquè la història t'enganxa. A més, el llibre te l'acabes en un moment, sense donar-te compte, perquè el contingut t'atrapa. Segur que t'agrada com si et mengessis una tassa de xocolata desfeta. Postdata, Sohaila. I jo crec el mateix que ella. Si us el voleu llegir, aquí el teniu. I fins una altra. Adeu!